La tornada de les vacances, pels que han pogut fer-les, ha estat marcada informativament per l'anunci del tancament de dues grans empreses del territori, la Cristalleria de l'Arboç i la fàbrica Bosch, a Castellet i la Gornal. No són les úniques indústries del territori amb problemes de viabilitat i sindicats i administracions han mostrat la seva preocupació pel futur d'aquest territori. Avui parlem amb Josep Maria Romero, secretari general de Comissions Obreres del Penedès i Baix Llobregat. Bon dia, Josep Maria. Hola, moltes gràcies per la trucada i per l'interès. El curs ha començat amb dades molt negatives per al nostre territori. L'estiu ha estat dur, però la tardor no es preveu més fàcil. Pues sí, efectivament. Pensem que la tardor serà molt complicada. Ja vam anar a l'estiu, diguem-ne, el mes d'agost, amb una situació molt difícil també a través de, diguem-ne, de la crisi de Nissan, que va impactar d'una manera també molt directa a l'Alt Penedès, en aquest cas, i la tornada pues, no, diguem-ne, no fa preveure que serà fàcil en termes de destrucció d'ocupació i en termes també d'això, de veure com som capaços de mantenir empreses i teixit productiu al conjunt de comarques del Penedès. Parlàvem d'aquests dos casos concrets. La plantilla de Saint-Gobain ha iniciat una vaga indefinida. Els treballadors de Bosch es comencen a mobilitzar després de l'anunci del tancament. Preocupa el futur d'altres indústries del territori? Bueno, per començar, aquestes empreses són del sector industrial. No? Nosaltres estem reivindicant que diguem-ne, el Penedès en si mateix ha de ser objecte d'una reindustrialització. Nosaltres apostem perquè la indústria jugui un paper important, no? I que estem parlant de dues empreses molt emblemàtiques. Primer, perquè donen treball a moltes persones, però a banda també perquè més enllà de que perteneixin a comarques diferents, estan molt a prop, no? I això posa en qüestió fins i tot l'ecosistema econòmic i social de la zona. Llavors, això, difícil. El sector de l'auto, diguem-ne, que està, pateix una doble crisi més enllà de la pandèmia i això l'efecte que tindrà des del punt de vista del consum, en aquest cas de vehicles, també una transformació que s'estava donant a nivell d'electrificació del vehicle elèctric. I clar, aquesta crisi fa que es posi en qüestió una part important d'aquest sector. Com deia, impacta l'Alt Penedès per tot el que seria la indústria auxiliar de l'automòbil. I això significa també que aquí hauria d'haver una aposta important per invertir en matèria industrial i en matèria de vehicle elèctric a la comarca. No? La comarca també, en aquest cas del Penedès, també depèn molt d'un altre sector, que és el cava, que si vols també podem comentar-ho, però també estem preocupats per la situació que té. I més enllà d'això també sector serveis, bueno, tenim una situació difícil des d'aquest punt de vista. Sí. Anem per sectors. Sí. Estem en aquest de la indústria. Creieu que la decisió aquesta empresarial, que es basa bàsicament en deslocalitzacions, ha estat determinant la crisi del coronavirus o no? Bueno, diguem-ne, nosaltres amb Robert Bosch partim d'una reflexió que l'altre dia ho dèiem, no? Fins i tot els portaveus de comissions a l'empresa. Venim d'una empresa on hi havia 1.200 treballadors i treballadores. Diguem-ne, han fet sacrificis molt importants en termes salarials, en termes de condicions, han patit diferents eros i sabíem que la situació no era fàcil, però ara deixat penjades a 300 famílies, ens sembla com a mínim que és una situació que l'empresa no hem de permetre que l'empresa pugui fer això. I molt més també, per qui no ho conegui, que Robert Bosch té una composició social que és una fundació també sense ànim de lucre, que posa en teoria, segons els seus estatuts, el tema de l'ocupació i el vincle amb el territori al centre de les seves polítiques. Per tant, no hauríem de consentir i lluitarem fins al final per mantenir l'ocupació i que hi hagi un projecte industrial important al Penedès. I Robert Bosch jugava això. Sabíem que això era difícil, però hem fet també negociacions i sacrificis per no tenir aquesta última decisió que és directament que se'n van, no? I d'aquesta manera tan unilateral. Per tant, aquí el que toca és lluitar, el que toca és barallar-se amb administracions també perquè juguin el paper que han de jugar per tal de no permetre aquesta reducció d'ocupació, bueno, aquesta destrucció d'ocupació en aquest cas. Parlant de lluites històriques i temporals, no? També que setembre es reobre el debat, no? Sobre el preu del raïming. Com està el sector del cava en aquest moment? Bueno, el sector del cava el que transmet és que jo crec que tenen prou eines interessants de cara a poder fer negociacions per flexibilitzar, diguem-ne, la posició i no destruir ocupació. I això ho han fet molt bé. Però en qualsevol cas també el que cal recordar és que nosaltres el que necessitem és que s'ampliï la producció. Les empreses que tenen capacitat exportadora són les que més aguanten. I d'alguna manera jo crec que els treballadors en aquest cas volem fer pinya. No? Hi ha un altre element que nosaltres volem denunciar, o dos elements que voldria també posar de manifest. Un primer és perquè també el que estem observant és també la dispersió dels empresaris. Aquí estem parlant de que aquella idea de la mesa unitària del cava, això no s'ha donat, perquè una part dels empresaris han apostat per això del corpinat. Nosaltres continuem apostant comissions obreres perquè hi hagi una mesa unitària del cava on els treballadors i les treballadores també juguin un paper. Igual que ho fan el sector vitivinícola, ho fa també, diguem-ne, l'administració
i la pagesia, que estan d'alguna manera en un espai, nosaltres reivindiquem també que els treballadors i les treballadores que juguen un paper fonamental en la producció d'aquest element, d'aquest producte tan emblemàtic i tan important, que també puguin estar en aquesta mesa unitària. Per tant, demanem unitat. I d'altra banda, també nosaltres denunciem en un sector empresarial, per exemple, Jaume Serra, ho dic amb tots els ets i uts, que directament ha apostat fa dues setmanes per acomiadar altres persones que en aquest cas anaven a la candidatura de Comissions Obreres, perquè Jaume Serra fa una cosa molt perversa i sobretot és no intentar, diguem-ne, harmonitzar les condicions de treball a través d'un conveni sectorial com és el conveni del CADA. I el que fan és una mena de sucedani i sobretot intentar que no s'harmonitzin aquestes condicions de treball per tal de poder directament sempre tirar costos laborals cap a baix. No? És una pràctica perversa i nosaltres d'alguna manera no pararem de denunciar-ho. Per tant, el que demanem en resum seria unitat des del punt de vista d'una mesa que velli pels interessos del sector i la seva complexitat i que s'ampliïn produccions, perquè pensem també que l'exportació és l'element que ens ha de poder permetre garantir l'ocupació en aquest sector. Un altre dels sectors, el sector serveis. La fluixa temporada d'estiu també ha castigat el territori. S'ha incrementat la temporalitat dels pocs contractes que s'han fet. Quin és el panorama? Bueno, nosaltres apostem perquè inevitablement el futur de l'estratègic de l'Alt Penedès passa perquè el sector serveis millori les seves condicions. Nosaltres el que no ens agrada és un sector serveis molt afeblit i molt precari des del punt de vista de les seves condicions. I crec que aquí el que hem de fer és invertir, continuar invertint amb la idea del turisme, que juga un paper important, i sobretot analitzant la capacitat, diguem-ne, paisatgística, el vincle, diguem-ne, amb tots els recursos naturals que té la comarca del Penedès. Crec que això és el futur i passar per sobretot el turisme que sigui molt de qualitat i que sobretot aposti per aquesta idea d'una cosa molt integrada. No? Quan nosaltres parlem de canvi de model productiu, parlem fonamentalment d'indústria, però també parlem d'un model on d'alguna manera el medi ambient, el medi natural, jugui un paper també d'això de l'economia verda. Invertir en noves tecnologies, en formació, en qualificació, en I+D+I, en, diguem-ne, el que seria aquesta nova economia circular, etc., és el que ens ha de treure aquestes comarques d'una situació d'eventual creixement de l'atur. I això passa per inversions importants i sobretot també perquè ens creguem que això el futur passa per aquí. No? I com et deia, el sector serveis és important que caminem en aquesta direcció. Un altre sector que històricament ha jugat un paper en aquestes comarques és el sector de la logística. És a dir, hi ha molt sector logístic i és un sector que no renunciem a que continuï estant-hi, però ha de fer-ho amb unes condicions millors. El sector de la logística el que no pot ser és trinxar condicions de treball i també empreses que pràcticament ni tributen al territori i que d'alguna manera l'ocupació que donen i el vincle amb el territori és molt, molt feble. No? Per això insistim en aquesta idea, no model productiu, que es basi en bones condicions de treball i en una economia de futur molt vinculada i molt harmonitzada amb el medi ambient. Quina és la situació dels ERTOs? Vam parlar durant el confinament i desconfinament de les preocupants dades de Garraf al Baix Penedès. Quina és la situació en aquest moment? Bueno, la situació no, diguem-ne, no ha canviat substantivament, tot i que és veritat que hi ha més gent i més sectors que han tornat a l'activitat, però aquí jo crec que nosaltres hem d'abordar un debat que es dona a nivell estatal. El moviment sindical, en aquest cas els sindicats, i una part també del sector empresarial estem d'acord de que això hauria d'alguna manera d'allargar-se, no? És a dir, s'hauria de prolongar com a mínim durant tot el 2020 per tal de garantir l'ocupació i que no passi com a crisis anteriors, no? Que quan ja ha vingut una cosa complicada s'ha utilitzat l'acomiadament com a forma d'externalització d'aquesta pressió, d'aquesta crisi. Pensem que el CERTOS és un bon mecanisme des del punt de vista legal i el que pensem és que a través de l'acord el que hem de garantir és com a mínim que va el 2020. I en determinats sectors o en determinades situacions també analitzar si això pot anar fins a l'estiu. No? El sector turístic s'haurà d'ajudar perquè està clar que el sector serveis i turístic necessitarà d'ajuts complementaris i nosaltres estem en aquesta labor per fer-ho així. L'oci nocturn també reclamava avui una solució, un calendari com a mínim per tenir una previsió de reobertures dels locals. Sí, és que són sectors que donen treball a moltes persones i que en aquesta situació pot ser perfectament que es desplomi tot el sector. Nosaltres pensem que aquí les administracions el que han de garantir és que les empreses rebin ajuts, però que aquests ajuts també signifiquen garantir l'ocupació i garantir la viabilitat futura, no? I en el cas de l'oci nocturn, doncs, bueno, també jo crec que s'haurà d'analitzar, però garantir com a mínim també que poden fer-ho. També posar de manifest, el sector serveis i el sector de l'hostaleria hi ha un perfil també de treballadors i treballadores de fixos discontinus, i aquests també pateixen, doncs, diguem-ne, la situació cíclica de sectors que depenen molt, doncs, això, de si el turisme funciona o no funciona. No? A mi el que m'arribava és que el turisme a nivell nacional ha funcionat,
però efectivament que es nota molt en termes de quantitatius que el turisme estranger, que juga un paper molt important en les nostres comarques, que efectivament la davallada és espectacular, no? Doncs haurem de buscar fórmules perquè això sigui així i també aprofitar l'oportunitat d'intentar canviar coses que estaven basades en un teixit productiu feble, no? Com et deia, jo crec que s'hem de treballar en dues direccions. I en aquest sentit també és important que treballem amb una idea que és la concertació social. Nosaltres, des de Comissions Obreres, pensem que el conjunt de comarques s'han iniciat la idea de la concertació, la idea de pactes, la idea d'acordar, però aquí falta treball, aquí falta desenvolupament. Igual que et puc dir que al Garraf, diguem-ne, hi ha una tradició, hi ha un treball ben fet en aquest sentit, a l'Alt Penedès queda molt marge per poder fer feina en aquest sentit. Estem en una situació molt iniciàtica i pensem també que l'administració s'ha de remengar per tirar-ho endavant. S'ho han de creure més. El proper 14 de setembre arrenca el nou curs escolar. Amb quines garanties tornen els equips docents a la feina? Bueno, nosaltres som molt crítics, pensem que no s'han fet els deures i posarem tot el que està a la nostra mà i en la nostra capacitat perquè tot això tira endavant, però pensem que el govern de la Generalitat no ha fet els deures des del punt de vista de garantir més docents, de reforçar en aquest cas tota la plantilla docent i sobretot també garantir més, diguem-ne, que baixin les ràtios, no? Com s'ha dit. Jo no m'estendré gaire, únicament dic que un país no funciona si no funciona el seu model educatiu i en aquest cas el que falta és més inversió pública en que el nostre sistema funcioni. I això passa per una implicació molt més directa. Bueno, nosaltres, en aquest cas, també dir-vos que demà a les 12 del matí ens manifestem a la plaça del Rei de Barcelona tota la comunitat educativa, és a dir, des del 03 fins a la universitat, passant pel lleure educatiu, l'educació pública, l'educació privada, però precisament per això de que la nostra aposta és una educació que sigui un pilar fonamental a la societat i que en qualsevol cas també, sobretot, es pugui fer en condicions. I això passa per una inversió pública i, sobretot, una idea de concertació important que no s'ha donat. De serveis públics essencials i que s'ha demostrat en els darrers mesos, no?, que són claus, els equips sanitaris, quina és la situació dels consorcis, del personal? Hi ha garanties perquè torni una segona onada? S'han recuperat les vacances? S'han complert les condicions laborals? Bueno, jo també m'he incorporat fa poc i he pogut parlar amb la nostra gent de Comissions Obreres, en aquest cas, de tot el sector sanitari, i el que em venen a transmetre és que estan preparats, efectivament, per una segona onada, però que la situació que tenen és una certa precarietat. És veritat que ha passat el pitjor, però en qualsevol cas també el que venen a dir és que tots els CAPs, diguem-ne, que seria l'atenció primària, li falta molt de reforç. S'ha fet algun tipus de, diguem-ne, de reforç en termes d'aquest agents Covid, però en qualsevol cas no és necessari. I quan aquestes dades se multipliquin des del punt de vista d'usuaris i usuàries infectades, doncs venen a dir que, bueno, que la situació de col·lapse de la UCI és una realitat que tenim davant, no? Bueno, complicades. Igual que les residències de tercera edat, efectivament s'han fet feina i no estem davant de la mateixa situació d'abans, però que faltaria també una repensada, primer en termes globals del sector i d'altra banda també de recursos per poder garantir que aquest sector tira i pot fer-ho en condicions en el futur, no? És a dir, en aquest país, jo crec que tot el que sigui reforçar serveis públics, que s'han demostrat molt útils davant d'aquesta virulència de la pandèmia, no és una mala inversió. I crec que aquest govern no l'està tenint prou aquesta necessitat social. Doncs amb aquesta crida ens quedem. Josep Maria, gràcies per atendre'ns i per ajudar-nos a entendre la situació socioeconòmica de la comarca. Molt bé, doncs gràcies a vosaltres per la funció també que feu en aquest cas de divulgació del Penedès. Gràcies.